Ya, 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 no, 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 ja està. A veure, jo venim parlant amb un dels de la Sageta de Foc, suposo que la majoria de gent coneixeu què és, però faig un mini resum. És un espai polític de la ciutat en què funciona autogestionadament, pretén ser un punt d'unió de diferents lluites, un espai que es pugui utilitzar per dinamitzar la cultura a Tarragona, per fer projectes polítics diferents als majoritaris, que estem oberts a qualsevol col·laboració amb tothom, que fem bàsicament xerrades, passes de vídeos, tallers, infinitat de coses d'aquest estil, qualsevol cosa. Fa 10 anys que existeix a Tarragona, o sigui, que té força solera, aquest any estem celebrant el desaniversari, i se'ns invita un moment per fer 5 cèntims de què esperàvem de l'Ajuntament. Jo no tenia molt clar com enfocar-ho i llavors havia dit què esperaríem d'un Ajuntament que fos dels nostres. Un Ajuntament que fos dels nostres, esperaríem que fos obert a les possibilitats que surtin de fora per fer cultura popular, esperaríem que donés suport en els projectes que s'iniciessin de zero i ajudés a que comencessin i que facilités el seu funcionament, ajudaria a que totes aquestes coses treballessin en xarxa i fossin autònomes, no volgués regular-nos sempre des de la institució, i bàsicament, com també s'ha anat comentant, facilitaria que espais on fer les coses, que és un dels grans problemes de Tarragona, en què tenim infinitat d'equipaments que són impossibles o molt difícils d'aconseguir per fer. Per últim, ajudaria a que tornéssim a tindre un espai públic públic i acabéssim amb aquesta privatització de l'espai públic en què no es pot fer absolutament res a la via pública de Tarragona si no és que has entrat en la seva dinàmica. Amb què ens trobem en l'actualitat? Doncs amb tot el contrari del que necessitaríem. Ens trobem en un ajuntament en què l'únic que fa és crear xarxes clientelistes. Totes les associacions que funcionen i tenen possibilitats de fer alguna cosa són perquè depenen directament d'ells i s'han funcionat en la seva xarxa, i això és un problema greu. Tenim una, com deia, una impossibilitat total d'utilitzar els espais i una dificultat per utilitzar qualsevol espai de l'Ajuntament per fer-hi diferents activitats, i ara ja tenim l'última gran opció, que és no poder fer res a l'àrea pública. Sols podem fer la festa major, la processó de Setmana Santa, si algú vol treure un pas, i poqueta cosa més. Un cop vols anar més enllà, reps la seva total indiferència i la seva total prohibició a l'activitat. Llavors, què demanem nosaltres? Què pot fer la CUP amb la força que té ara mateix a les institucions? Doncs justament això, denunciar aquest paper, denunciar com l'Ajuntament impedeix que la cultura popular funcioni, denunciar com es crea aquest clientelisme amb el qual les associacions o són de l'Ajuntament o no són i no tenen espai, i sobretot facilitar i batallar l'Ajuntament perquè tinguem espais on expressar-nos i donar una cobertura real a la desobediència al carrer. Que és, si ens diuen que no podem fer coses al carrer, les farem igual, perquè el que no farem és no fer-les. Llavors el que necessitem és que gent que sí que té l'altaveu i que ja comentàvem que sols té l'altaveu qui està a la institució perquè és molt difícil transformar la visió pública dels mitjans, doncs faci aquesta cosa d'una defensa de la desobediència quan se'ns impedeixin fer les coses, i així intentar afavorir un canvi des del carrer, perquè a mesura que ens empoderem nosaltres del carrer, ells hauran de podrem presentar aquesta batalla per tindre un espai públic, no privatitzat. I no sé si això...